La Ribetana seguirà tenint un primer equip a quarta catalana la temporada que ve. L'any de la tornada a la competició finalitza amb un balanç de només una victòria i un empat. Uns resultats que l'entitat ja s'esperava, sobretot tenint en compte la inexperiència d'alguns jugadors. Bueno, ha sigut un any complicat, però un any ja ens ho esperàvem que fos complicat, perquè era el primer any després d'un temps sense primer equip a la Ribetana. I bueno, era una aposta valenta, perquè tampoc teníem un gruix de jugadors que vingués de la nostra base, perquè no tenim juvenils. Per tant, era una aposta arriscada, però estem contents. Ha sigut un any complicat, s'ha fet potser llarg, però la sensació amb la que acabem és bona, perquè l'objectiu número 1 era que la temporada que ve continués havent-hi primer equip i que es poguessin seguir fent passes endavant, i aquest objectiu s'ha complert. Tot i això, des del club destaquen l'evolució que s'ha vist sobre el terreny de joc, que ha passat de rebre golejades de 6 gols en cada encontre a disputar els partits fins al final. Per resultats no s'ha notat la millora, però per sensacions sí. Realment, sobretot a casa, hem acabat la temporada molt bé, competint contra tots els equips, fins i tot els de dalt han patit per guanyar el nostre camp. I això ens diu que hi ha hagut una evolució, un creixement durant la temporada, i ens deixa bones sensacions per la temporada que ve, en el sentit que hem de fer un pas més endavant. El desgast d'aquesta temporada hi és present i Eric Ribas, que estava al capdavant de l'equip, no seguirà la temporada que ve. L'entitat ja està buscant un nou entrenador per seguir evolucionant a la categoria i enfrontar els nous reptes que vinguin. De moment, l'objectiu que s'han marcat és millorar els resultats d'aquesta temporada.